Perquè el barri és de qui viu i del que el manté viu. Perquè la política no es faci amb paraules buides. Perquè el nostre patrimoni no pot estar en mans de les grans immobiliàries. Perquè ja n'estem farts de la murga que ens canten els alcaldes des de fa més de 30 anys. Perquè les dones som el motor de la història, acabarem amb el masclisme, l'homofòbia i la transfòbia als nostres carrers. Perquè volem que se reconeguin tots els nostres drets. Prou barris de segona. Perquè som massa anys d'abandonament per part de l'Ajuntament fins que arriben les eleccions. Per una cultura al servei del poble i que estigui als carrers. Perquè els nostres drets nacionals i socials ens els hem guanyat lluitant. Perquè construir una ciutat feminista és responsabilitat de tots i totes. Perquè la solidaritat internacionalista sigui més present en els nostres barris. Perquè queremos unos països catalans libres, socialistes i construïdos des del municipi. Perquè la ciutat i els nostres barris no són una mercaderia que es pugui vendre al turisme. Perquè volem recuperar tot el que ens han robat els darrers 36 anys. Perquè acabarem amb la repressió del jovent organitzat i de l'activitat política al carrer. Perquè les persones que treballem al barri puguem trobar espais alliberats que ens permetin associar-nos, que ens permetin crear xarxa. Perquè no volem un país més just ni amb més drets. Volem un país just i amb tots els drets garantits, construït des de la base. Perquè no ens robaran ni un pam de territori ni una sola pedra del nostre patrimoni. Horta no és ni serà Barcelona. Capgirem la història. Perquè mai més cap govern deixi tants anys abandonat el Guinardó, farem fora Xavier Trias i els responsables dels diferents tripartits. Capgirem Barcelona.